Coincidint amb la commemoració del 8 de març, TAC 12 inicia aquest cap de setmana l'emissió de 9 càpsules audiovisuals sota el títol Dones a la història de Tarragona. Elaborada pel Museu d'Història de la Ciutat, la sèrie tracta d'un recorregut al voltant de figures femenines, en alguns casos reals i en d'altres imaginàries o genèriques, que han tingut pes en la societat tarragonina al llarg dels segles. Una passejada per la història de la ciutat que començarà amb les figures de la Medusa o Minerva, lligades al passat romà de Tàrraco, i que també s'aturarà en les dones medievals, les heroïnes del 1811 o les represaliades per la Guerra Civil i el franquisme, entre d'altres.